Dues sopes fredes. Necessitem cogombre, iogurt grec, oli d'oliva, sal i pebre, suc de llimona, fulles de menta, alls i una mica d'aigua fresca. Pelem una mica el cogombre i el tallem a daus. Reservem unes làmines per decorar el plat. Si no agrada el gust fort dels alls, el posem uns 30 segons al microones amb aigua. Posem tots els ingredients en un recipient i triturem bé. Afegim l'oli al final. Ho deixem a la nevera un mínim de 4 hores o millor d'un dia per l'altre. Ho decorem amb fulles de menta i làmines de cogombre. Ajo blanco. Necessitem ametlles crues, pa del dia abans, alls, vinagre, sal, oli i pebre. Remullem la molla de pa amb una miqueta d'aigua. Triturem bé les ametlles, el pa i els alls i afegim després tots els líquids, fins que la sopa quedi ben fina. Ho posem unes hores a la nevera o ho deixem tota la nit. Ho servim ben fred amb raïm o boletes de meló. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like. Gràcies i fins aviat.